una bona notícia que hem tingut avui mateix, que és que hem pogut renovar el segell Biosphere de les platges de Vilanova, que tenim per 5 platges, i això és un segell que renova cada any a través d'una auditoria. Doncs ara tenim la confirmació de que l'hem renovat. El tenim per la platja del Far, de Ribarroges, a Adarró, la República i la de l'Iversol. I llavors un certificat que va molt més enllà del que és la bandera blava, no? I que el que audita és la gestió ambiental correcta de les platges. És un segell molt reconegut i crec que és una bona notícia que l'hem pogut renovar. Com a novetat també aquest any substituïm totes les papereres que teníem a les platges, que eren papereres que no eren papereres selectives, o sigui que estava tot barrejat, i llavors posarem papereres selectives per les fraccions envasos i paper. D'aquesta manera el que esperem és que hi hagi menys presència d'envasos a les platges i que puguem reciclar també els residus que generen a les platges. I doncs a partir d'aquest cap de setmana, si tot va bé, ja tindrem doncs instal·lades les passarel·les, no? Els primers trams de passarel·la, les dutxes i rentapeus de totes les platges, i com a novetat aquest any tenim doncs el fet de que a la platja de Ribarroges ja no està permès l'accés de gossos, no? A la resta de platges sí, com sempre, però a la platja de Ribarroges aquest any no, pel tema doncs del corriol cama negra, que estem intensificant doncs la protecció d'aquesta espècie d'acord amb el que ens demanen doncs de la Generalitat, no?